Per la seva implicació amb les entitats de la ciutat, l'Arxiu Nacional de Catalunya ha rebut el Premi Venus, el guardó que el Rotary Club Sant Cugat atorga a les entitats i associacions de la ciutat de manera anual. L'entrega s'ha dut a terme en el marc d'un sopar benèfic a la Masia Can Ametller, que ha comptat amb la presència de diverses personalitats i cares conegudes del teixit associatiu de la ciutat. El president del Rotary Club Sant Cugat, Joan Bruguera, ha assenyalat que el jurat ha concedit el premi de manera unànime i s'ha referit a la vinculació de l'Arxiu Nacional de Catalunya amb el poble com una de les raons que l'ha fet mereixedor del guardó. L'arxiu, a part de ser l'Arxiu Nacional de Catalunya i l'arxiu de la ciutat, l'arxiu històric, doncs també el que té és que ha sabut atraure a les entitats locals del poble, associacions com l'Associació de la Gent Gran, també a l'UNESCO, els amics de l'UNESCO, i és una mica com un hoste d'associacions que no tenen casa. I per altra banda també és un lloc que poden anar els nostres fills, a la biblioteca. És una institució que també rep a l'Ajuntament amb sales en exclusiva, i creiem que tots aquests aspectes fan que estigui molt vinculat al poble i estem molt contents de poder-los donar el premi. L'alcaldessa Mercè Conesan ha destacat de l'arxiu la tasca de manteniment de la memòria històrica de la ciutat i de Catalunya i la seva capacitat d'obrir-se al teixit d'entitats de Sant Cugat. Doncs és una instal·lació importantíssima a nivell de recollir i recopilar la memòria del país. Per tant, per nosaltres doncs és molt important aquest reconeixement, crec que doncs també en aquest cas doncs en Josep Maria Sanz Travé, perquè ha aconseguit doncs que fos un equipament viu, que fos un equipament que acollís activitats que ha fet la ciutadania, que acull també doncs activitats de les diferents entitats i de la societat civil, i per tant ha sabut integrar doncs aquest Arxiu Nacional de Catalunya en la vida activa de la ciutat. El director de l'Arxiu Nacional de Catalunya, Josep Maria Sanz Travé, considera aquest guardó com un retorn de la ciutat en agraïment a la feina feta. A nosaltres, que la societat més propera ens reconegui la feina que estem fent també en favor d'aquesta societat, ens omple de joia i d'alegria. Per tant, doncs, el premi per nosaltres no ha estat un motiu més per continuar, per treballar més pel nostre país i també per Sant Cugat, sinó simplement doncs, és un reconeixement que acceptem amb especial gust i satisfacció. L'entrega del Venus s'ha produït en el marc d'un sopar benèfic que ha recaptat 1.000 euros i que el Rotary Club ha destinat a la Fundació Oncolliga.